Quique Schaffer i el meu negoci és La Fi de la Fam. La Fi de la Fam la vam inaugurar en l'any 2004 i som un restaurant de cuina mediterrània, de cuina autòctona d'ací de la zona i també en un toc de cuina italiana. El que més m'agrada del meu negoci és el tracte amb el client, la cercania de cada dia amb el client i l'hostaleria i el menjar, sobretot el fer menjar, perquè ha sigut una cosa que m'ha agradat tota la vida, el cuinar per a altres i fer menjars. La idea de muntar el negoci, a veure, jo tota la vida, des de ben xicotet, sempre pensava que volia tindre un restaurant perquè m'agradava el que era la cuina. I quan tenia uns 18 anys o per ahí vaig començar a treballar en altres negocis que no eren meus, en la cuina, i me va agradar. I l'any 2003 o per ahí, en una societat, proposàrem de crear un restaurant en sueca italià que no n'hi ha hasta la fecha i això, i entonces decidirem jo i la meva dona embarcar-nos en este negoci. La trajectòria de La Fi de la Fam, a veure, sempre ha estat un poc igual, diguem, perquè des del primer dia, gràcies a Déu, la feina no ens ha faltat mai. Sí que és veritat que durant els anys 2008, fins al final de la crisi econòmica, sí que es notava un poc de baixó de feina, clar. Però sempre han tingut una bona línia de treball, gràcies a Déu. La Fi de la Fam és un restaurant que ofereix tots els dies, de dimarts a diumenge, un menú fresc i dinàmic que canvia constantment, on tenim un munt de primers, un munt de segons, entre els arrossos, peixos, carn, el nostre risotto, n'hi ha molts plats que són ja fixes al nostre menú, que moltes voltes vols canviar-lo i no els canvies per l'acceptació que tenen. I també a base de tot això, de les redes socials, publiquem moltes fotos i això també genera l'anar canviant diàriament el menú, perquè sí que tirem molt de redes socials, de Facebook, d'Instagram, de TripAdvisor. Ara també hem afegit el WhatsApp per les reserves, perquè per ampliar un poc, perquè el telèfon sempre està pràcticament ocupat, és molt difícil contactar. Tenim vies per business, Facebook, Instagram i ara també el servei de WhatsApp per poder fer les reserves més còmodament. Inclús en el WhatsApp consultar el menú de cada dia. La Fi de la Fam va néixer en l'any 2004, que en aquell entonces l'hostaleria en Sueca estava un poc estancada, un poc parada. I pense que avui en dia, igual que La Fi de la Fam, molts altres negocis d'hostaleria que han crescut o han nascut en el nostre poble, aporten al poble de Sueca una oferta gastronòmica molt interessant, que antes, des del meu punt de vista, estava un poquet parat. I avui en dia, tant La Fi de la Fam com el resto de negocis aporten que Sueca tinga dinamisme, tinga turisme i vinga molta gent de fora a visitar Sueca. Si tinguera que donar un consell a un nou emprenedor d'hostaleria, perseverança i constància, perquè tots sabem lo sacrificat que és l'hostaleria i tens que estar ahí sí o sí, perquè la veritat és que l'hostaleria és un negoci que tens que estar tot el rato damunt d'ell perquè n'hi ha molta feina darrere, no és només el vindre, sentar-te en una taula
Hasta plegar ahí n'hi ha molt de negoci, proveïdors, planificació, treballadors, n'hi ha molt. Entonces és perseverància i no tirar mai la toalla. Arrimat per a mi significa, més que una associació de comerç, és una associació on el comerç se sent respaldat i recolzat en qualsevol dubte. Igual que tens un dubte laboral i fiscal, que per això fes la teua assessoria, Arrimat t'assessora en la part comercial que necessita qualsevol negoci, perquè moltes voltes tens dubtes o no saps on acudir o fan events o coses que si no fos per Arrimat moltes vegades no t'enteraries. Entonces és un assessorament comercial, diria jo, per al negoci.